Toni Cruanyes, bona tarda, com estàs? Hola, molt bona tarda, què tal? Abans de res, un plaer tenir-te amb nosaltres aquí enganxats. La primera pregunta és, arribar, per exemple, a més d'un 30% de share en aquests dies on la informació és tan important, l'actualitat és tan important, quina creus que és la clau d'aquest èxit? Bé, és una mica contradictori el que ara us explicaré, perquè per una banda crec que la raó per la que la gent ens ve a veure en moments de crisi és perquè fa molts anys que hem estat sembrant una credibilitat que té a veure amb la veracitat de la informació que donem, amb el context, amb la pluralitat, però també us haig de dir, contradictori aquest argument, que tampoc és que em faci una il·lusió especial que tinguem tan bones dades justament quan la gent viu moments de tensió. És a dir, quan hi ha un atemptat com el que vam viure aquest estiu o en moments de tensió política, aquests dies doncs, amb la detenció dels líders de l'ANC i d'Òmnium Cultural o amb manifestacions que en alguns casos la gent viu amb molta gravetat. Per tant, és una barreja d'aquesta circumstància, no? La gravetat de la situació que fa que la gent de manera natural vagi a buscar informatius i els informatius que considera seriosos, però per altra banda també és un plus de responsabilitat d'obligació per part nostra. Toni, en l'inici del programa de l'1 d'octubre, amb les declaracions de Soraya Sáenz de Santamaría i les imatges de les càrregues policials, o en l'info que van fer sobre el referèndum, hi ha gent que, tot i l'èxit de TV3 en els informatius, veu manipulació. Creus que els serveis informatius de TV3 han fet alguna cosa malament per tenir aquesta imatge de parcialitat? Jo crec que el problema bàsic al que ens enfrontem com a periodistes és que en aquests moments els periodistes, els mitjans de comunicació, formen part del discurs polític. Com que hi ha una part del conflicte que es viu a Catalunya que pensa que l'independentisme és una creació d'uns líders polítics, del nacionalisme català, i que la manera que tenen d'expandir el seu missatge és a través dels diaris que es fan a Catalunya o de RAC1 i Catalunya Ràdio, i televisivament només poden acusar d'això a TV3, per alguns nosaltres ens hem convertit en els culpables d'una situació que no els agrada. És la dita típica contra el periodisme de quan no t'agrada el missatge, el que fas és matar el missatger. Però això en el fons és un error. Si no t'agrada la realitat, no pot no agradar-te el periodista que l'explica. Jo entenc que aquesta és la situació en la que ens trobem. Hi ha molta pressió en l'ambient perquè estem parlant d'una batalla per l'opinió pública a Catalunya i per l'opinió pública en el conjunt d'Espanya. I nosaltres, TV3, en aquest sentit, estem bastant sols en un àmbit en el que nosaltres creiem que és el que hauria de ser l'àmbit natural de les televisions, que és el servei públic, que és la titularitat d'un servei que no pot posar-se en els interessos del grup de comunicació, de l'empresa o fins i tot dels partits polítics que hi pugui haver al darrere d'una marca, en aquest cas de TV3, sinó que ha d'estar a disposició del públic. Un cop dit això, estic segur que amb les programacions que estem fent de tantes hores seguides, amb diversos canals, amb públics diferents, segur que en algun moment s'han comès errors. I estic disposat a que, error per error, els intentem rectificar. De fet, ho fem. Quan veiem un dia unes imatges, un enfoc d'una informació que ens sembla errònia, intentem l'endemà contrarrestar-la o explicitar-la millor. Però em sembla injust que la valoració general sigui que precisament TV3 sigui esbiaixada en aquest moment, en la situació política a Catalunya. Toni, en relació a això que deies, també es parla molt de la figura dels periodistes, com es diu, no sé si és veritat, ens ho podràs aclarir o no, com es rep aquesta directriu política a l'hora d'elaborar sobretot el tema informatiu, sobretot afectant a les dues televisions públiques que tenim, tant la televisió espanyola com la catalana. Què creus que hi ha de cert en això? Jo, que sóc l'editor del Telenotícies Vespre de TV3, et puc dir que a mi ningú em dona cap directriu política de com hem de fer les coses. És a dir, ja fa molt temps que treballo a TV3 i ara ja porto 4 anys editant el Telenotícies Vespre
i, evidentment, la secció de política, la secció de societat, la secció d'economia, té fonts diferents, interessos diferents en un moment determinat, i es tracta d'anar gestionant periodísticament cadascuna d'aquestes pressions i d'aquests interessos. Però no tinc cap directriu, ni per part del director de TV3, ni per part del cap d'informatius, perquè faci les coses d'una manera o d'una altra. Com a molt el que ells decideixen és si fem una programació especial, si fem un abast més gran d'un acte que d'un altre, però pel que fa a la línia informativa, jo aplico el que jo crec que són els criteris correctes, que són els que he vist amb la meva experiència com a corresponsal a Londres i a París, el que fan les televisions públiques europees. Una prova de que, com en aquests moments de pressió política, a TV3 no hi ha una separació entre els criteris de la direcció i els criteris de la redacció, veuràs que en tots aquests mesos no hi ha hagut cap comunicat ni del comitè d'empresa ni del Consell Professional qüestionant que se'ns estigui dient quina informació hem de donar i quina no, cosa que en canvi sí que ha passat a Televisió Espanyola. Jo crec que moltes vegades des de les televisions privades i des dels mitjans privats es dispara gratuïtament contra els mitjans públics, suposant-los un biaix polític, perquè depenen de parlaments o de mandats públics, però, sincerament, jo crec que l'exemple del que et puc parlar millor, que és el de TV3, justament el que tenim és molts òrgans per sobre nostre de control del que fem, de control a favor de la pluralitat i de la veracitat del que expliquem. I per anar acabant una mica ja l'entrevista, volíem fer-te un parell de preguntes transcendentals. La primera seria, com et trobes en les connexions amb Toni Soler a l'Està Passant? La veritat és que en algun moment una mica incòmode, perquè em posa una mica al límit del que puc fer com a presentador seriós d'informatius, però estic molt content d'aquest programa, m'agrada molt, em diverteixo molt veient-lo després a casa, al 3 de la carta, i participant-hi en aquells pocs minuts que em toca cada dia. És un petit repte, intento superar-lo cada dia, segur que algun dia m'he equivocat. Però crec que això agrada a casa, no? Exacte, nosaltres volem veure aquesta faceta humorística. Sí, segur? Sí, i tant, i tant. Ens agrada, sí. La part humana que és... D'acord, doncs ho continuarem fent. Sí, aquesta part humana que es diu que no tenen els presentadors de notícies, jo crec que es veu. Me n'alegro. Per cert, Toni, ens agradaria saber si traslladaràs la teva seu social fora de Catalunya o et quedaràs? Em sembla que em quedaré. De moment et quedes, no? Sí. Ens quedem tranquils, doncs. Moltes gràcies. Doncs, Toni, ha estat un autèntic plaer tenir-te avui amb nosaltres aquí enganxats. Que segueixi l'èxit, que segueixi la bona feina, el rigor periodístic a TV3 i estem en contacte. I enhorabona. Gràcies i molt bona feina als enganxats, que treballeu molt i teniu molt bons resultats. I seguirem. Moltes gràcies, Toni. Gràcies, Toni.